Avui parlem del dia, escenes quotidianes. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. En aquesta primera escena veiem molta gent. Són en un parc. Al fons tenim edificis alts. També hi ha bastants arbres verds. A primera línia, a l'esquerra, veiem una parella jove que parla a l'ombra d'un arbre. També tenim un gos i diversos nens jugant. També al centre, cap al fons, veiem algú que va en bicicleta. En aquesta segona escena veiem molts vianants, caminen o es desplacen per la vorera. Veiem homes, dones, nens i nenes. També veiem dues bicicletes. Els dos nens que van en bicicleta porten casc. Al carrer hi veiem cotxes i també edificis i arbres. Si t'hi fixes, també pots veure un fanal i, en general, és un dia assolellat. En aquesta tercera escena veiem que això és un mercat. Hi ha molts productes diferents. Podem veure, entre altres, sobretot, fruita i verdura. Al centre, al mig de la imatge, hi ha un home bastant somrient. Per tot arreu hi veiem homes i dones. Alguns van amb una bossa o amb un cabàs. És un carrer estret i té moltes botigues o parades. Aquesta quarta escena és d'una gran avinguda. Aquesta avinguda té 3 carrils. Hi ha, sobretot, cotxes antics de diferents colors. El cel és blau. També veiem alguns núvols i ocells. A banda i banda, a dreta i esquerra, veiem que hi ha tot d'edificis de colors. Molta gent passejant per la vorera. Un pas de vianants i a l'esquerra un semàfor. Ja passem a l'última escena. Aquí tenim una ciutat de nit. El cel, però, no és ben bé fosc encara. Aquesta ciutat té molts edificis molt alts. També veiem molts llums. Hi ha diversos passos de vianants. Els carrers tenen cotxes i trànsit. Tant els edificis com els cotxes tenen els llums encesos. Hi ha també gent a la vorera. Repassem tot el que hem vist. Hem vist molta gent, un parc, edificis alts al fons, arbres, una parella jove, l'ombra de l'arbre, un gos, nens jugant i una bicicleta. També hem vist molts vianants, la vorera, homes, dones i nens, dues bicicletes, nens amb casc en bicicleta, cotxes al carrer, edificis i arbres, un fanal i és un dia assolellat. També hem vist un mercat, molts productes, fruita i verdura, un home somrient, homes i dones amb bossa o cabàs, un carrer estret amb botigues o parades. També hem vist una avinguda molt ampla amb 3 carrils, cotxes antics de colors, un cel blau, núvols i ocells, edificis de colors, gent passejant, un pas de vianants i un semàfor. I per últim hem vist una ciutat de nit. El cel no és ben bé fosc encara, edificis molt alts, molts llums, passos de vianants, carrers, cotxes i trànsit, els llums encesos i gent a la vorera. Si t'agrada el meu contingut de català pràctic, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal si encara no ho has fet, activa la campaneta per rebre les notificacions. El teu suport és molt important per mi. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.